Doncs avui divendres l'últim minut el dediquem a les càrregues policials d'aquest matí per desmantellar el campament de Plaça Catalunya de Barcelona. Hi ha 120 ferits lleus, 12 d'ells Mossos d'Esquadra i un detingut. Mossos i Guàrdia Urbana han intervingut per forçar la neteja de la plaça. Els concentrats ho han considerat una provocació i s'hi han resistit pacíficament. L'operació ha durat 5 hores i s'ha fet amb un gran desplegament policial. S'ha desmuntat el campament i s'han emportat tot tipus de material. A la 1 la policia s'ha retirat de la plaça i els concentrats l'han tornat a ocupar, malgrat que hi ha hagut algun nou incident. A Lleida també s'ha intervingut a la plaça Ricard Vinyes. Dues persones han estat detingudes, però estan en llibertat. I aquestes són imatges en directe de la Diagonal de Barcelona. Fa més d'una hora i mitja que està tallada per als estudiants universitaris que bloquegen l'avinguda Diagonal a l'altura de Palau Reial en solidaritat amb els acampats. Com es poden imaginar, a aquesta hora hi ha molts problemes de trànsit en l'entrada i sortida de la ciutat per aquest punt. Ja saben que tenen més informació al 324, que seguirà recollint aquesta tarda puntualment i renovant la informació de tot el que vagi passant al voltant de les acampades. Els deixem ara amb la previsió del temps amb Francesc Mauri. Molt bon cap de setmana. Que vagi bé, els esperem dilluns.